Felip Pedrell, de qui enguany iniciem la commemoració del centenari de la mort, i Joan Monclús són dos compositors de referència a la nostra ciutat. En el marc de la tasca de recuperació, divulgació i reinterpretació del repertori cambrístic, la formació Accent Ensemble es oferirà 3 melodies genuïnes d'estos compositors. En primer lloc, Canción de cuna i el arpa del mestre Monclús, seguidament l'obra inèdita del mestre Felip Pedrell, A la clara nit. Amb vostès, Accent Ensemble.